I tenim a l'altre costat del fil telefònic una de les actrius més importants que hi ha avui dia en el teatre català, que és la Míriam Iscla. Molt bones tinguem. Hola, bona tarda. Bona tarda, Míriam. La tenim aquí perquè demà dissabte a les 9 del vespre en el Teatre de Salt s'hi podrà veure Dona no reeducable, de Stefano Massini, un espectacle que ha dirigit a Lluís Pasqual i que té amb ella la Míriam com a protagonista. A veure, Míriam, jo tenia ganes de preguntar-te diverses coses sobre això. És un xafardent, Pere, atenció. No, home, per això... Escolta, a veure què passa. Per això la fem venint aquí. A veure, aquest monòleg es va estrenar en el Teatre Lliure i es representava amb alternança amb un altre, que se'n deia, crec, en un sol déu, del mateix autor. Hi ha alguna relació entre l'un i l'altre o es poden veure completament lliures un per un cantó i l'altre per l'altre? Són totalment independents. La cosa que es va fer junta és perquè era el mateix autor i perquè era obrir la temporada amb dos textos al voltant de la reflexió política de situacions molt concretes en aquell moment i en aquest moment a Europa, no? Sí. I Rússia. Llavors el que es feia, doncs, un el feia la Rosa Maria Cerdà i l'altre el feia jo. Ara, per tancar temporada, torno a fer jo el de la dona no reeducable i no té cap... Estan vinculats per una qüestió d'autoria, però no perquè s'hagin de veure junts ni molt menys. Molt bé. A veure, en Massini, Stefano Massini, quan va escriure La dona no reeducable, va fer un homenatge a la periodista russa Anna Politkovskaya, una periodista que la van assassinar precisament. El 2006. Sí, la van assassinar, exactament. A veure, què havia fet aquesta dona perquè arribessin a assassinar-la? Què va fer ella? Denunciar? Senzillament era periodista. Sí. Era periodista i escrivia objectivament sobre el que estava passant en el conflicte txetxè amb Rússia. Podia escriure exactament el que estaven fent doncs, tant l'exèrcit rus com alguna guerrilla txetxena, cosa que no interessava al poder i, per tant, l'havien d'eliminar. El president que està, inclús fins ara, també hi ha el mateix, Ramzan Kadyrov, a Txetxènia, va ser posat, tot i ser txetxè, va ser posat pel rus Putin. Segueixen havent-hi el Putin, segueix havent-hi el Ramzan, i la que no hi és la que denunciava que aquests dos personatges doncs, estaven fent absolutament una massacre amb la població txetxena, no? En el principi de l'obra tu dones una sèrie de dades sobre la situació txetxènia precisament per situar l'espectador, suposem, però qui no està políticament motivat pot seguir bé la història. Jo, per exemple, tinc una idea del problema txetxè, però no, si tu me dones moltes dades, m'ajudaràs amb això a gaudir més de l'obra o què? Jo penso que és molt clara, O sigui, la dramatúrgia està posada com per entendre senzillament com un conflicte comença amb una observació, com aquesta persona es va implicant en l'explicació i en l'explicació objectiva de la situació, com aquesta situació, com qualsevol guerra, no? Sí. Es comença que hi ha dos bàndols, després que un bàndol es va infiltrant en l'altre i es van com podrint les coses, de manera que quan ja hi ha guerrilles i coses estranyes, és que no cal Síria avui dia, saps? O sigui, no cal que... Tots sabem que hi ha uns rebels, hi ha un de l'estat, uns rebels i uns altres que no sabem qui són, i són com tribus, no? I aquesta putrefacció del poder, de les armes, dels diners, dels interessos, hi ha uns gasoductes que travessen països, no? I que és molt important que aquests països estiguin sotmesos perquè pugui seguir circulant el gasoducte. Vull dir, hi ha una sèrie d'interessos, però tot això jo penso que s'entén perfectament. I el que estem explicant és com aquesta periodista estava objectivament implicada i la seva implicació, tot i estar amenaçada de mort, la va portar fins al final. Ella sabia, a partir d'un moment de la funció, és segrestada, és amenaçada de mort, públicament, a més, es fa via una carta en els diaris escrita per oficials militars russos, que l'amenacen directament. Ella segueix fent la seva feina perquè ja és inevitable. Ella té la sensació que hi ha gent que està morint per ella, també, diguéssim, perquè si li pregunten a algú que ha parlat amb ella, el maten. Caram. És a dir, la implicació és tal que ella ja no farà el pas enrere de dir, em vaig a casa i no remeno més. La meva implicació periodística és aquesta, la portaré fins a les últimes conseqüències, no? Realment, ella sabia que estava amenaçada de mort i, és més, un temps abans de matar-la amb ella en van matar una que s'assemblava a ella. Vull dir-te que ja li va quedar clar que anaven a per ella, no? Ja. I ell va seguir endavant, va seguir fins al final, d'una mena d'implicació
amb la veritat i amb l'objectivitat i amb el que has decidit que tu a la vida tens un paper que és aquest, que és portar-ho fins al final, doncs ho va fer. Tu, al representar aquest paper a través del guió i de la història, però t'has documentat amb fotografies del personatge o el que va passar, els seus escrits i tot això? Sí, abans de qualsevol feina, primer fas una gran investigació, no? Llegeixes tot el que trobis sobre aquesta dona, jo he vist vídeos d'ella, he parlat amb gent que la va conèixer directament, evidentment he llegit, he vist entrevistes, he vist pel·lícules sobre ella o que s'han fet i que han estat prohibides a segons on, he intentat aconseguir documentació. Ella havia vingut a Barcelona com 4 o 5 vegades via una associació que es diu el PEN Escriptors. Sí, que és l'associació d'escriptors, sí. Doncs aquí ella els coneixia i eren amics i realment ells tenen documents que estaven dintre de l'ordinador en el moment que la van matar. Vull dir que hi ha moltes coses que tu vas investigant. Sí. Físicament són molt diferents, ella i jo. Ella, bueno, ja per començar, que ella és russa, saps? Però bueno, t'has posat ulleres que ella també et devia portar. Ella portava unes ulleres molt semblants, que em vaig tornar boja per trobar-ne unes de semblants, i ella era molt canosa, tenia molta cana, i jo m'he posat canes. Que digui jo també, allà que vull. Però no hi ha tant un interès d'imitar-la físicament, ni amb els gestos, no? Perquè ella, quan gesticulava, era molt petita, era molt poc teatral. Ella era periodista, saps? I això és un fet teatral, vull dir, una cosa que s'ha de posar dalt d'un escenari, no? Però el que sí que intentàvem, i ha estat la lluita, i fins i tot gent del PEN que ha vingut a veure-la ens ha dit que està aconseguit, que és la indignació, l'ànima d'aquesta dona, no? La indignació que sentia per aquest abús per part dels militars russos, no? I aquesta indignació per la lluita, per la veritat, doncs això sí que hi és, i jo penso que és un honor que em diguin que sí que l'ànima és la d'ella, no? Aquesta cosa de lluitar malgrat tot. A veure, Míriam, tu vas explicant al llarg de la representació diferents coses i diferents coses que li van passar a la periodista. A veure, hi ha una cosa que és comuna, i és que tot és molt pessimista, molt trist. No hi ha ni una mica d'esperança enlloc. No és massa exagerat, o sigui, tot, que si violacions, tota una sèrie de coses... No, és que es queda curt, Sí? Es queda curt. Si tu llegeixes, clar, tu pots agafar llibres d'ella, o sigui, aquests textos que va escriure el Stefano Massini estan basats en articles d'ella. És a dir, això és veritat. I pensa que aquí només hi han 19 històries, no? Diguéssim, 19 passos, no? Sí. Anys i anys i dia rere dia. O sigui, te n'explicaré una perquè entenguis la gravetat de la cosa. Aquesta dona la van, en un moment determinat, i no, això no surt Aquesta dona vols dir amb ella, la periodista? Sí, ho dic perquè entenguis la brutalitat de la cosa, i això no surt a la funció, que això m'ho han explicat a mi directament gent que ella ho va dir. Davant la pregunta, per què segueixes endavant? Sí. Estan amenaçada. Ella contesta, mira, a mi em van segrestar, em van agafar els militars russos en un poble perdut de la muntanya que ella havia anat a fer investigacions sobre les tortures que s'estaven fent en els txetxens. Sí. Un agent del poble sap que l'han agafada i corre a la nit, se'n va al poble del costat i informa a Moscou que la tenen allà, perquè allà la gent desapareix, però gires ja no hi és, i no saps i no sabràs mai més on és. Hi ha gent que l'enterren dintre de cubells d'escombraries, perquè m'entenguis. El nivell és molt heavy. Aquesta dona, aquesta gent del poble, ho fa saber a Moscou, per tant, aquesta dona, l'Anna Politkovskaya, acaba sent alliberada per pressions, no? No la podeu matar, no la podeu tenir aquí, deixeu-la anar. La van deixar anar, però aquell mateix dia que la deixaven anar, la van fer posar en un pati, fora al carrer, van posar 10 persones a la banda dreta d'ella en fila, 10 persones a la banda esquerra d'ella en fila. Es van posar i van començar a disparar una a les persones que estaven al costat d'ella, excepte ella van saltar-la i van seguir matant els altres 10. Un fusilamiento. Això era per dir tothom que t'ajudi morirà. Aquesta dona va dir, jo després d'això, jo no me'n puc anar a casa meva.
vull dir, el nivell de brutalitat és que no te la imagines. O sigui, si agafes qualsevol llibre, hi ha un llibre que es diu Diario Russo, que és d'ella, qualsevol llibre que agafis en què exposa una crònica, són cròniques, del que està passant, ella la van matar el 2006, doncs fa 4 dies, del que està passant allà, et vas quedant com, no m'ho puc creure. O sigui, és una cosa que et vas quedant com ensupida i clar que et fa mal. Però alhora dius, ostres, si aquesta dona va lluitar per fer que això sortís a la llum, que això no quedés amagat, a mi em fa molta il·lusió poder ser una portaveu dalt de l'escenari, no? A veure, llavors... Queda curt, vull dir, les són molt grans, i el que no hi ha en aquesta obra és morbo. Això no hi és. Hi ha una exposició molt clara i no s'han posat coses més escabroses per no entrar en una cosa de morbo, saps? Però si agafes textos d'ella escrits als diaris, és que, bueno, és horrorós. A veure, i una actriu com ara tu, quan explica una història d'aquestes, t'arriba a afectar o tu ja estàs ja curada d'espans amb això, ja saps que és una representació i quan acabes t'aniràs a un bar tranquil·lament, o t'afecta una mica això com a persona? A veure, jo sempre dic que a mi m'afecta quan ho preparo molt, perquè just abans de començar a assajar, si assajo 2 mesos, els 2 d'abans jo ja estic buscant, llegint, mirant, aquí entro en una mena de que tot et fa com, ostres, perquè descobreixes mons, aquesta feina a mi m'aporta moltes coses, perquè jo això no ho sabia, jo sé que va morir, me'n recordo perfectament de la notícia dels diaris que va morir aquesta dona, però jo no aquest nivell d'investigació no l'havia fet. En els processos d'assaig, clar, també parles molt d'aquest tema i estàs com que t'ofegues, no? Que dius, però com pot ser que permetem que passi... Com som els humans, no? Com podem arribar a aquestes coses tan bèsties? Fent la funció, jo intento... evidentment, hi ha una part que jo m'involucro molt, evidentment, perquè vull que això arribi amb la netedat que jo, amb el Lluís, a mi m'exigeix el Lluís i jo vull que arribi, no? Vull dir, hi ha una cosa d'intentar que aquesta indignació sigui clara, que arribi clara. Això, inevitablement, és una feina que té una part tècnica i que cada vegada ho és més, però hi ha moments que, evidentment, segons com estàs tu, també dius, ostres, nois, ara ho bé que m'aniria a mi fer una comèdia. Ja ho crec. Però ara toca això. Per altra banda, sí, toca això i n'estic molt orgullosa, saps què vull dir? Ja. Per mi és un honor, poder fer això, un teatre de denúncia i de reflexió. La gent que ve surt dient, ostres, sí, et quedes molt tocat, et quedes amb mal cos, però hem de fer alguna cosa, no? Ja. No està bé, només que hi hagi la sensació d'hem de fer alguna cosa. No, de veritat. A veure, Míriam, tu havies treballat amb en Lluís Pasqual, ja? Sí, jo vaig fer Celebració, que es va fer a Salt. Ah, sí, me'n recordo. És la de l'ascensor, no? L'ascensor, el Montacargues. Sí, de la dona del Jordi Bosch. Sí, molt bé, és veritat. El Cuit, també, que va ser una altra funció que es va fer. No es va fer Girona, aquesta. El Cuit, quin és? He fet el Rei Lear amb la Núria Esper i el Lluís. Home, sí, si ara acabes de fer-lo, ostres, jo no sé per què he preguntat això, si aquesta l'hem acabada de veure tot just ara. T'has perdent memòria. Sí, totalment, ostres, esclar. Bueno, no passa res. No, però jo ara pensava, no me sona gaire res, i si n'hi ha de coses que has fet amb el Lluís Pasqual. Molt bé. Sí, és la quarta i, bueno, clar, aquesta ha sigut un tet-a-tet, ha sigut súper. El Lluís és un home de teatre que en sap moltíssim, però a part de ser un home de teatre és un home molt savi. I parlar amb ell i crear aquesta història amb ell ha estat un gustasso. Has llegit el llibre d'en Lluís Pasqual? És preciós. L'has llegit? Sí. Pere el presenta dimarts que ve aquí a Girona. En Lluís Pasqual vindrà a presentar. Em fa molta il·lusió, però em fa molta por, perquè el Lluís l'admiro des de fa molt i molt de temps. A veure, com explica ell, digue'm això, així li podria dir amb ell, és un director d'aquells que... Ara t'aprofita, s'aprofita. Que quan no li surt la cosa, quan no li surt a l'actor, te puja a l'escenari i t'ho fa ell, el que vol que facis? No, no és tant que vulgui que ho facis. No, ell no, perquè bueno, fa una cosa que ell mateix ho explica, que no sé, ell camina així una mica encorbat a vegades, no? Sí. I en una direcció, de cop i volta, i quan vaig baixar i vaig mirar a dalt, vaig veure que tothom anava encorbat.
I vaig pensar, això és que he fet. No, bueno, això, però és com s'explica ell, saps? Llavors tu dius, doncs deu ser per aquí. I tu també t'encorbes sense saber-ho, no? Però no és una persona que t'ho faci. És una persona que el Lluís, per exemple, les funcions que dirigeix no els veu. Un cop s'estrenen. Sí. Ell no les veu. Jo pensava que estava sempre darrere mirant, em pensava que sempre... Les escolta, no les veu. Sí, això és molt xulo, saps? O sigui, tu no el veus veient... O sigui, com hi ha els grans cuiners, Míriam, els grans cuiners escolten com fregeixen o com se sent l'olor, no miren com estan allò, estan escoltant. Doncs és que ell és un magnífic cuiner, saps? I llavors te'l trobes al costat de l'escenari, amb els ulls tancats, i l'escolta, i quan surts et diu, avui molt bé, saps? O qualsevol, vull dir, qualsevol funció que jo he viscut amb en Lluís ha estat així. Quan surts et diu, avui us moren els finals. I dius, ostres, però que punyetero, com ho veu, no? Bueno, perquè és un home savi, és un home de teatre, és la seva passió, i a més la fa d'una manera... Bueno, magnífica, no? Vull dir, és que no... Míriam, demà vindrem a escoltar-te a Salt. Demà passat, dissabte. Demà passat, demà no vingueu, que no vindré jo. No, demà passat. Demà passat vindrem a escoltar-te a Salt. A veure si... A les 9 del vespre, Dona no reeducable. I això, t'escoltarem bé. Espero que us arribi tot el que aquesta dona porta dintre. Jo hi vaig una mica ja així corprès, perquè, esclar, l'has destrossat. Si tot ha de ser a base d'escenes com aquesta que has explicat d'aquí més o menys... No, però aquesta no hi surt, ja ho sé que aquesta no hi surt, però bueno, si totes són més o menys van per aquí, doncs... Però bueno, jo penso que és una cosa que tampoc podem fer veure que no existeix. No, és veritat. Hi ha hagut bueno, com tantes i tantes persones que han donat la seva vida perquè això ens arribi, no? I dius, bueno, doncs una manera més que el teatre és que ens arribi. Està bé, surts allà i penses, no? Ja. Jo penso que el teatre ha de servir per moltes coses, entre elles riure, oblidar, no sé què, no sé quantos, i pensar, no? I una cosa no treu l'altra. Jo penso que has de venir, Pere. No, segur que vindré. A més, després de la funció hi ha una trobada amb els actors, en aquest cas amb la Míriam, o sigui que allà m'agradarà veure la gent que te preguntarà, ja pots preparar l'artilleria, perquè alguna pregunta més te farem llavors. Només et preguntarà ell. No. Míriam, moltes gràcies. Moltes gràcies i fins dissabte. Que vagi molt bé. Adéu, bona tarda. Adéu.